El punt de partença de tot crític és que el que realitzem quan fem una crítica és un exercici periodístic emmarcat en el gènere de l'opinió. Per tant, la base d'una bona crítica sempre serà una bona argumentació, és a dir, justificar allò que dic, per què ho dic, en base a quins arguments construeixo la crítica, ja sigui en forma d'article o ja sigui en forma oral, si faig crítica, per exemple, radiofònica o televisiva. Teòricament, el que es demana al crític és que sigui una persona amb certa expertesa en allò que critica. No vull dir amb això que un crític de cinema hagi de ser cineasta o que un crític de música, que és el cas de la crítica que jo ara us estic comentant, hagi de ser un músic. I aquí també voldria desmentir el típic tòpic que diu que el crític de música és un músic frustrat, o el crític d'arts plàstiques és un pintor frustrat, o el crític literari és un escriptor frustrat. No, el crític, en aquest cas de música, és una persona que té uns coneixements tècnics, però que al mateix temps coneix també la tradició que hi ha al darrere d'allò que critica. Si, per exemple, estem parlant d'una sinfonia de Beethoven, és una persona que primer coneix bé la partitura i que n'ha sentit moltes interpretacions per poder valorar la bona o la mala interpretació d'allò que es critica. A un crític se li demana que digui la veritat, a un crític se li demana que no amagui res del que pensa, però sí que al crític se li demana tacte. Evidentment no es pot dir tot el que un pensa, no es pot insultar, i també hem de tenir molt en compte allò que critiquem en quin estadi es troba. És a dir, no és el mateix que una banda de rock, per exemple, comenci a obrir-se camí, que no pas un grup ja consolidat i que pot presentar de vegades un concert que és una autèntica estafa. Tot això el crític ho pot dir, però evidentment sempre s'ha de mesurar primer verbalment, s'ha de mesurar argumentativament i ha de prendre consciència que allò que té al davant de vegades pot no ser una realitat artística encara consolidada, pot ser que estigui en procés de formació i això el crític ho ha de saber. Però el crític mai ha d'amagar la veritat. Hi ha el típic tòpic que diu que ben dit es pot dir tot, doncs jo penso que en aquest cas es pot aplicar perfectament a la crítica.